Ara ens trobem amb l'Eva Escardó, tècnica de medi ambient del municipi de Cubelles, i estem a l'espai natural de la desembocadura del riu Foix. Eva, què és aquest espai? Com tu molt bé has dit, és un espai natural, un espai d'interès natural que està dintre de la xarxa Natura 2000, que és una xarxa a nivell europeu que el que fa és determinar quins hàbitats dintre de tota la comunitat europea són dignes, per dir-ho d'alguna manera, de ser protegits pel tipus d'espècies tant de fauna com de flora que hi puguin conviure. Llavors, dintre de la xarxa Natura 2000 hi ha una sèrie de directives que obliguen als municipis que són competents i a les administracions competents a instaurar una sèrie de proteccions amb aquest tipus d'espais, sobretot en les èpoques de nidificació i a l'hora de treure flora al·lòctona, que sigui invasora i que no permeti que es puguin desenvolupar bé les espècies que realment estan en aquest espai. També és una zona d'especial protecció de les aus, és un lloc d'interès comunitari, com ja he dit és xarxa Natura 2000, és un pla d'especial interès de protecció natural, és a dir, hi ha una quantitat de proteccions en aquest espai tan petit que esteu veient que el que ens obliga és a mimar-lo i a prendre tota una sèrie de mesures perquè cada vegada sigui un espai natural, no sigui com un parc o sigui un jardí més del municipi. Nosaltres, des de l'Ajuntament, el que hem fet és aprovar ja fa uns anys una ordenança que regula els usos dintre d'aquest espai i ara, fa 2 mesos, hem aprovat el pla de gestió que el que fa és determinar totes les actuacions que d'aquí, en un període de 8-10 anys vista, s'han de fer amb aquest espai per poder complir amb totes les directives europees que són les que ens manen. Llavors, a nivell turístic, això té algun potencial o és més un impacte? A veure, per això precisament vam aprovar l'ordenança, vam aprovar el pla de gestió. Turísticament té un atractiu molt gran i cada vegada més espais com aquests, però sempre d'una forma regulada. I la gent que ve a veure espais com aquests és gent normalment que té una consciència molt clara i té molt clar el que és l'espai i si no, a través de les visites se li fa entendre què és el que està veient i què és el que està visitant. Des del Departament de Turisme s'està fent una gran feina, fan visites guiades l'últim diumenge de cada mes, amb prismàtics, de tal manera que et pots instal·lar en els miradors, i amb una persona experta en tot el que és la temàtica de parcs naturals i especialitzada en el riu Foix, i va explicant les diferents espècies que es poden veure i les prohibicions, entre cometes, que s'estan instaurant tenen un sentit i estem recollint els resultats i jo crec que la gent ho veu.